I Reus es planteja celebrar la Fira Internacional de Circ Trapezi del 9 al 12 de juliol, en comptes de les dates inicialment previstes, del 14 al 17 de maig. Es tracta d'una decisió que el consistori ha pres després que la crisi del coronavirus hagi obligat a suspendre tot tipus d'espectacles públics. La direcció de la Fira, en col·laboració amb l'Ajuntament, el Departament de Cultura i la Diputació de Tarragona, estan treballant en totes les alternatives possibles pel que fa a les dates i al model de la Fira, sempre que no calgués anul·lar aquesta 24a edició.